Des de la plataforma 1 de maig de Sant Cugat, entenem el dia d'avui com una jornada de lluita i reivindicació necessària per canviar la correlació de forces i combatre l'explotació, la precarització i l'opressió. És per això que entenem imprescindiblement la solidaritat de la gent, de les classes populars, per tal de tenir una resposta àmplia i contundent. Ja portem 10 anys de crisi econòmica, 10 anys d'un retrocés continuat i dolorós de les condicions de vida de les classes populars en totes les esferes de les nostres vides. Després d'aquesta crisi devastadora i cruenta, se'ns vol vendre el miratge d'una recuperació econòmica esperant per dades macroeconòmiques optimistes. Però no es veuen les males a la vida quotidiana dels col·lectius més vulnerables, el jovent, les dones, la gent migrada i els jubilats. Sant Cugat no és una excepció. Les dades macroeconòmiques també enganyen els que s'autocongraluen. De tenir una taxa d'atur baixa i de ser una de les ciutats més riques dels països catalans són els mateixos que amaguen que és la ciutat amb la major desigualtat on les classes populars han d'afrontar un cost de vida més elevat, on l'habitatge és el més car i on les dificultats del dia a dia acaben expulsant aquestes classes populars de la nostra ciutat. No ens enganyaran. Si l'atur és baix, és perquè Sant Cugat expulsa els col·lectius vulnerables, obliga a marxar a tothom i no té prou recursos per poder viure en aquesta ciutat d'ell. Avui reivindiquem millors condicions de vida en tots els espais, tots, perquè les desigualtats socials no només es plasmen al mercat laboral i al sector públic, sinó també causen estralls a la llar i a la vida comunitària. Les tasques de cura i de la llar també són treball i mereixen visibilitat, prestigi social i dignitat, tant o més que el treball de mercat laboral, exigint la urgent i diafana implicació dels homes en les tasques reproductives com a pas necessari per trencar el sostre de vidre que somet a les dones a la dependència, a la invisibilitat i a la precarietat. Mentre les dones dediquen el 26,5% d'hores a la setmana a les tasques domèstiques i de cura als homes, n'hi dediquen 14. Només el 3% dels homes es redueix la jornada per tenir cura dels fills davant d'un 26% de les dones. Res més ambiciós i senzill com exigir una vida digna. La feina clàssicament entesa, aquella feina que et durava tota la vida, que et permetia proyecció professional, et proveïa de recursos i reconeixements, que et premia certa seguretat per al futur personal i familiar, ja no existeix. Les reformes laborals del PP i del PSOE empitjoren dia a dia de precarietat, temporalitat, atur, irregularitat, inseguretat, salaris baixos, és a dir, les condicions de treball de la gent de riscos socials i riscos de pobresa. Cada dia hi ha més gent que es troba en situació cada dia hi ha més gent patint pel seu lloc de treball. Això respecta la competitivitat entre una classe treballadora i merma la solidaritat de la gent cada vegada més ofegada per el sistema capitalista. No és casual que es precaritzin els llocs de treball. És una mesura d'aquest sistema per abatir la mà d'obra i trencar el teixit solidari que força la classe treballadora. Avui, les classes populars, les classes treballadores, els companys i veïns ens unim per exigir millors condicions de vida, treball i pensions. Exigint el desenvolupament de la renda garantida de la ciutadania com a mesura de xoc immediata, exigint l'augment de salari mínim i res més ambiciós i senzill com exigir el treball digne. Visca l'1 de maig! Visca! Avui, la classe popular, la classe treballadora, els companys, els veïns, ens unim per exigir millor condicions de vida, treball i pensions. Exigim el desenvolupament de la renda garantida de ciutadania,
com a mesura de joc immediata, exigint l'augment del salari mínim i res més ambició i senzill com exigir un treball digne. El sistema públic de pensió, un dels pilars bàsics del nostre estat del benestar, ha estat víctima de la política econòmica del Partit Popular, que ha dilapidat el fons de reserva de la Seguretat Social. El sistema públic de pensió ha fet precària a l'existir una reforma laboral del PP i del PSOE, que han devallestat el drets laborals històrics adquirits i amb ells han condemnat les pensions. Han perpetrat la precarització del sistema de pensió, que dona cobertura a les classes populars. Per promocionar el sistema de pensió privat, per al qual el poder poden pagar per el benefici dels bancs. Els governs del PP i PSOE han fet cada cop més difícil accedir a pensions i han fet cada cop les pensions més pobres. Ara es presenta el gran anomenat factor de sostenibilitat, però que en realitat és una reducció de prestacions del voltant del 30%. No podem acceptar que els partits com el PNV negocien els nostres drets. Un intercanvi o aprovem el pressupost antisocial del PP a canvi de simplement endarrerir l'aplicació del factor de reducció de pensió. Exigim que es derrogue aquesta reducció maquillada de la pensió que anomenen llei de sostenibilitat. Exigim una revalorització automàtica vinculada a l'IPC real. Exigim que es recupere la jubilació voluntària als 65 anys, el subsidi als 52. Exigim el reconeixement de la pensió com a dret constitucional i la inclusió com a tal als pressupostos generals més enllà de la vinculació a les cotitzacions, exigint l'eliminació de qualsevol copagament sanitari i una garantia de subministrament bàsic com l'energia, l'aigua i el transport. A nivell local també reivindiquem millores en qüestió d'habitatge, sanitat, mobilitat, serveis socials i cultura, on l'Ajuntament té molt per fer. Res més ambició i senzill com exigir una vida digna, una pensió digna. Les classes populars no tenen ni els mitjans de producció ni el poder financer, però tenen el poder popular. Formem-nos, organitzem-nos i mobilitzem-nos. Avui i tots els dies fins a aconseguir una vida, un treball i una pensió digna. Visca el 1 de maig! Visca! Visca la República! Visca!